Bona nit. Aquest estiu les terrasses de Cardedeu podran tancar una hora més tard, els divendres i dissabtes a la nit. L'ordenança va quedar aprovada al ple municipal d'aquest dijous. Avui també coneixerem l'opinió dels farmacèutics respecte a l'endarreriment dels pagaments. I és que divendres passat van rebre 150 milions del Fla. I després de tres caps de setmana consecutius gaudint del cicle musical Tastautors, ens n'acomiadarem amb Marc Parrot i David Carabent. De tot això i molt més en parlarem a l'informatiu d'avui. Comencem. Aquest dijous s'ha celebrat el primer ple ordinari de l'Ajuntament de Cardedeu i s'ha aprovat l'ampliació de l'horari de les terrasses durant l'estiu. També es modificarà l'hora del proper ple de febrer, que serà a les 4 en comptes de les 7, com a pas endavant de cara a la reforma horària. La següent proposta fa referència a la... El primer ple municipal del 2016 donava llum verda al pla estratègic de subvencions de l'Ajuntament de Cardedeu i a la modificació inicial de l'ordenança reguladora de la via pública, el que significa que s'ampliarà l'horari de les terrasses a l'estiu a una hora més. Els divendres, dissabtes i vigílies de festiu, els locals obriran de 8:45 a la 1 de la matinada i la resta de dies de 8:45 a 12 de la nit. Per tant, el que volem fer és una reglamentació realista. Ens hem entrevistat amb tots els titulars de llicències, ens hem entrevistat també amb les associacions de veïns dels barris més afectats per aquestes situacions, com són el Poble Sec, el Centre i l'Estalvi. Tenem que ampliant aquest horari, lògicament, ara els continuarà molestant, però no podran absolutament dir res, estarà aprovat. I continuant amb canvis d'horari, el ple municipal del mes de febrer es farà a les 4 de la tarda en comptes de les 7, com és habitual. Una primera mostra de predisposició entre la conciliació familiar i laboral. Hi ha un procés que ens ha d'adaptar-nos més a un horari que estudiadament s'ha convingut que seria més raonable pel nostre dia a dia. Les administracions públiques hi tenim un paper molt important per anar generant una sensibilització vers la conciliació de la vida familiar, que sabem que avui, tal com estan les feines, és difícil. El que passa és que des de la CUP també pensem que modificant els horaris no n'hi ha prou, que segurament els usos del temps són una cosa que reflecteix, com tantes altres, les desigualtats a la societat i, per tant, canviant els horaris millorarem les nostres vides, però també cal repartir els temps. També es va aprovar definitivament l'eliminació de la reserva viària del quart cinturó per unanimitat de tots els grups polítics. Això servirà per endreçar i actualitzar el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Cardedeu. I seguim parlant de plens, ara recordant quan acabaven en aquelles hores intempestives. Sembla ser que aquelles sessions maratonianes podrien passar a la història. I això que el nostre poble té una gran trajectòria de discussions entre partits que s'han fet eternes. Fem-ne un cop d'ull a l'arxiu. El ple del mes de març de 1998 va acabar passades les 4 de la matinada. Era l'etapa postgovern de Ramon Comas. Convergència havia governat a Cardedeu del 1979 al 1995, com va formar govern la primera coalició d'esquerres, amb el PSC, Esquerra Republicana i Iniciativa. L'oposició a aquell govern va ser molt convulsa, amb llargues discussions protagonitzades per l'alcaldessa Cristina Viader i el cap de l'oposició, Ramon Comas. Avorriment, cansament i polèmica. Aquests tres adjectius, sobretot els dos primers, podrien servir per definir molt bé el que va ser el ple que es va celebrar divendres passat a l'Ajuntament. Va durar més de 7 hores i va acabar passades les 4 de la matinada. Un segon punt de l'ordre del dia, l'aprovació definitiva del nou reglament orgànic municipal, molt discutit, va marcar la tònica de les 8 hores de sessió plenària de divendres. El cap de l'oposició, el convergent Ramon Comas, va amenaçar de presentar un contenciós administratiu contra la normativa i va anunciar que no assistiria a cap més ple si no es modificava el reglament que ha de regir el funcionament del Consorci. 6 o 7 hores de ple eren més que habituals a finals dels anys 90, un assumpte que, juntament amb el permís de poder fumar a la sala durant les sessions, de mica en mica s'ha anat erradicant. Val a dir que la llarga sessió plenària no va ser aguantada per tots els regidors. El popular Prenyanosa va al·legar a 3:15 de la matinada que considerava excessiva la durada del ple i que per això, just abans de les informacions i els precs i preguntes, abandonava la sala de les columnes.
La sessió, que va començar a les 9 del vespre, va acabar 4:45 de la matinada. Dijous passat es va celebrar el judici corresponent al recurs contenciós administratiu contra la delegació del govern a Catalunya interposat per la colla de Trabucaires de Cardedeu. El motiu, que retornin els 6.000 euros de sanció que Manel Álvarez, el secretari de la colla, va acabar pagant, tot i haver-hi dues sentències judicials favorables als Trabucaires. Tot i una sentència de l'Audiència de Barcelona, on hi quedava recollit que els Trabucaires de Cardedeu ni havien apuntat ni disparat salves cap al regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, el secretari de la colla, Manel Álvarez, va haver de pagar a la delegació del govern una multa de 6.000 euros. És per aquesta sanció administrativa que avui s'ha celebrat el judici on Álvarez reclama que se li retorni l'import de la multa. Un cop han entrat a dintre, s'ha de dir que ens han sentit escoltats, que el jutge ha agafat totes les proves, ha explicat el per què no ha acceptat els testimonis, perquè dona validesa a l'informe de la policia local com a autoritat competent que afirma que ens estava acompanyant en tot el moment del recorregut de les matinades del 2014. A més del retorn dels 6.000 euros, el secretari dels Trabucaires també reclama que les costes judicials vagin a càrrec de l'administració. El judici ha quedat vist per sentència i es preveu que es notifiqui el veredicte en el termini d'un mes. Catalunya va rebre dijous passat un total de 160 milions d'euros del Fons de Liquiditat Autonòmica. D'aquesta quantitat, un total de 150 milions va anar directe a pagar les farmàcies. En el cas de la farmàcia del Poble Sec, utilitzaran aquests diners per pagar el mes d'octubre i part del de novembre. Catalunya ha rebut un total de 160 milions d'euros del Fons de Liquidació Autonòmica. D'aquesta quantitat, gairebé 150 milions s'han destinat al pagament directe de farmàcies. Portàvem a finals d'any 3 mesos d'endarreriments. Vam cobrar 2 mesos, però ens va quedar l'octubre penjat. I ara cobrarem el mes d'octubre més el 25% de novembre. Això genera malestar i obliga els farmacèutics a fer grans esforços econòmics. Tot i així, continuen prioritzant donar un bon servei a la població. Ni retallem res pel client, al contrari, ni intentem sempre tenir-lo ben tractat. No? El que passa és que això ens suposa un esforç molt important, econòmic molt important. O sigui, treballar d'aquesta manera que dius costa molt, no?, tirar endavant. Reivindiquen solucions i mesures per fer que aquesta situació que ha afectat tot el sector sanitari deixi de ser un problema crònic. Ja són 4 anys arrossegant-lo. L'agrobotiga La Païssa treballa amb els principis d'agricultura ecològica i des de fa 3 setmanes afegeixen ratafia dels Trabucaires de Cardedeu a alguns dels seus productes, com el formatge o els bombons. A més, també treballen amb l'associació ISOM, destinada a la integració social i laboral de persones amb risc d'exclusió. Fa un any i mig que l'agrobotiga La Païssa té llet ecològica certificada, el que implica més marge a l'hora de comercialitzar-la. D'aquí surt la idea d'aplicar ratafia dels Trabucaires de Cardedeu per donar-li un valor afegit. Fa 3 setmanes que el venen i està tenint una gran rebuda. Cardedeu és un poble molt seu i els productes que surten del propi Cardedeu, què dir, normalment reben molt de suport. Independentment del gust que creiem que és encertat, bo i divertit, la gent de Cardedeu en aquest aspecte és fantàstica. I no només utilitzen la ratafia per fer formatge. Estem fent una trufa, ara ho tirarem sobre la xocolata i s'ha de fer una emulsió. Juntament amb l'associació ISOM, que vetlla per la inclusió social i laboral, utilitzen aquest licor per fer-ne bombons. Ara ja, ells ja tenen una experiència d'un any més o menys fent tallers aquí amb nosaltres i ja saben fer bastantes coses. I la ratafia no és un licor d'una graduació molt alta, per tant no es nota molt l'alcohol, sinó que és una trufa molt suau. Aquest aroma de ratafia barrejada amb la trufa li dona un gust molt especial i en el cas del formatge li aporta un sabor torrat de fruits secs amb un punt més exòtic. Londres acull aquests dies una exposició dedicada al pintor Joan Miró amb participació ballesana. El taller d'escenografia Castells de Santa Agnès de Malanyana s'ha encarregat de reproduir l'escenari. Fons de la mostra, una reproducció del taller que el pintor tenia a Palma.
La feina del taller d'escenografia Castells de Santa Agnès de Malanyanes és visible des d'aquest dimecres a Londres en el marc de l'exposició Miró's Studio. Ells han estat els encarregats de reproduir l'escenari de fons de la mostra, una reproducció del taller que el pintor Joan Miró tenia a Palma i que han completat cuidant fins l'últim detall. Un dels elements molt identificatius és la paret que ell té de fons, que és de pedra, que era és un edifici fet per Encert. I doncs aquí vam pensar que era un element com clau per poder vestir tot aquest espai. La reproducció, encarregada per la Galeria Mayoral de Barcelona, s'ha aconseguit principalment a través de fotografies, algunes fetes pel mateix Josep Castells a la Fundació Miró de Palma. Després de 2 mesos de feina, el resultat final és un muntatge amb 25 obres exposades que destaca per trencar els esquemes de la majoria de galeries d'art del món. La gran diferència, com ha dit la Marta i la Núria, d'aquest muntatge és això, és que els quadres estaven col·locats a sobre de cavallets, estaven directament recolzats al terra, cosa que és difícil de veure-ho en les galeries, i llavors això, clar, li dona una dimensió molt especial a l'obra. L'exposició estarà oberta fins al proper 12 de febrer i al març es traslladarà durant 3 dies a Nova York. Anar d'un punt a un altre es pot fer de moltes maneres, però quan aquesta es repeteix constantment, es converteix en un camí. L'Ajuntament de Cardedeu i la Diputació de Barcelona han estudiat els entorns del municipi per fer un inventari dels camins que ens envolten. A Cardedeu s'han registrat 35 camins que entre tots ells sumen més de 30 quilòmetres. Així es desprèn del recull que la Diputació de Barcelona ha fet en coordinació amb l'Ajuntament de Cardedeu. A partir de la informació recapitulada, s'han fet fitxes descriptives on s'hi recullen les seves característiques, des del topònim fins a l'estat de conservació. Això serveix per protecció civil, ara temes d'incendis, evidentment, molt ben serigrafiats, molt ben marcats, identificats, amb fitxes cadascun, amplades, allargades, punts i distàncies per la nostra brigada, per protecció civil, per bombers, que això certament és un tema complex, perquè hi ha camins que tothom pensa que poden ser públics i no ho són, perquè tenen un caràcter privatiu, perquè hi ha un propietari, o li en revés, fins i tot algun camí que pot ser privat o que pot semblar que sigui privat perquè hi ha un cadenat, però que en realitat és públic. Aquests camins uneixen Cardedeu amb municipis veïns com Sant Antoni de Vilamajor, Les Franqueses o Cànoves. La fase següent serà determinar-ne la propietat en els casos en què aquesta no sigui clara, per garantir que els camins siguin transitables i estiguin conservats correctament. El Vallès Oriental, juntament amb el Berguedà, són les comarques que més viatgers del turisme rural van rebre durant l'any passat. Són dades recollides pel portal d'internet clubrural.com, que analitza els llocs més visitats pels seus usuaris. Sant Pere de Vilamajor és un dels municipis que encapçala la llista. El Vallès Oriental, juntament amb el Berguedà, són els destins preferits del turisme rural, segons el portal clubrural.com. I un dels pobles que encapçalen la llista és Sant Pere de Vilamajor. Suposo que la proximitat a Barcelona, entre Barcelona i Girona, fa que, doncs, bueno, que la gent, per proximitat, doncs, vingui cap a aquesta zona. Penso que el Montseny té innumerables camins recorreguts per fer tant en bicicleta com en passeig familiar, de trekking. Vull dir, el Montseny ofereix a nivell de gastronomia i a nivell de pobles bonics. A partir d'aquí poden marxar cap amunt, i és una extensió molt gran de bosc, i poden fer unes excursions molt bones. Un altre dels factors amb el que Sant Pere de Vilamajor juga a favor són les dues cases amb capacitat per més de 20 persones. A més, segons dades estadístiques del portal clubrural.com, els visitants de turisme rural de Catalunya prefereixen destinacions més petites i situades a l'interior per davant de la costa. Fa un any que va sorgir l'start-up de viatges Wynabox, fruit de la idea de 2 enginyers de només 23 anys. La seva intenció era fer només una prova de viabilitat, però s'ha convertit en un portal per viatjar a destins secrets per 150 euros que ja han utilitzat més de 6.500 persones. Un dels seus creadors és en Ferran Blanché, de Cardedeu. Lo
locuras, vámonos de aventura. Wainabox és una pàgina web que ofereix viatges de cap de setmana amb destin sorpresa per 150 euros, allotjament inclòs. Diuen que és fruit d'una idea boja que van tenir dos enginyers i que només pretenia ser una prova. Al principi era un interrail aeri i el projecte va començar a evolucionar fins que ara som, aquesta nova idea de viatge de destí sorpresa. Molts dels seus startups de referència en el sector tenen un creixement més lent. L'èxit de Wainabox l'atribueixen a tres raons. La primera és que el preu està bastant bé, són 150 euros les dues nits d'hotel i els vols. La segona pota important és que és un viatge sorpresa, no saps el destí fins dos dies abans. I la tercera pota és que el preu és fixe i és sempre el mateix, independentment del cap de setmana que sigui. I és que en tan sols un any han facturat més d'un milió d'euros i tenen a 16 persones treballant a jornada completa, el que es tradueix en més de 6.500 viatgers. Diuen algunes veus al carrer que Cardedeu, quan una tradició dura dos anys, quan una iniciativa arriba als dos anys, ja es considera una tradició a la vila. Doncs ja en sumem una més, la Ballada de Gitanes a l'Espai Cultural al Tarambana. Dissabte a la tarda, el cavaller demanava permís als músics per poder començar la dansa que els aplegava a tots. Una vegada el permís va ser concedit, tres colles van fer sonar picarols i van onejar les faldilles per mantenir viu l'autèntic ball ballesà. Els dansaires venien de les poblacions veïnes de Llinars del Vallès, Sant Celoni i Sabadell. Les obres per la realització de l'escola Els Quatre Vents de Canovelles han deixat al descobert un poblat neolític d'especial importància no només per Catalunya, sinó per tota la península ibèrica. En concret, s'ha trobat un assentament neolític de dues cabanes construïdes en solera de pedra, intactes, úniques a tota Catalunya i de les poques que hi ha a Espanya i a Europa. El poblat era una construcció planificada del principi del neolític, amb les cabanes, set focs o forns amb restes de fustes i una zona diferenciada funerària, en la qual s'han trobat dos esquelets, un d'ells amb una cabra i un bas. Són unes troballes d'entre el 4.500 i el 4.800 abans de Crist, és a dir, de fa uns 6.000 anys. El fet més rellevant de la descoberta ve donat perquè l'assentament està intacte, amb una conservació extraordinària gràcies a les inundacions produïdes al llarg dels anys i amb una singularitat única. Les troballes no impedeixen la construcció de l'escola Els Quatre Vents, però sí es planteja adaptar l'edifici per tal que aquestes siguin visitables. I aquesta, diguem, aquesta ocupació, aquest assentament del Neolític, soleres de pedra... Després de tres divendres seguits de concerts, la 12a edició del Tastautors va arribar al seu final. Ho va fer, com és la tònica, en un doble concert. Marc Parrot va ser l'encarregat d'encetar la nit amb una col·laboració molt especial i David Caravent la va acabar. Sortir per la finestra, aquest és el títol de l'últim treball del músic Marc Parrot i les cançons que vam poder escoltar al concert de divendres. Conegut sobretot per la seva faceta com a xaval de la peca, Marc Parrot va enterrar aquell personatge mediàtic i es va centrar de nou en ell mateix i les cançons que composava. El que representava el Tastautors era el seu vuitè disc i al llarg de la nit va presentar d'una manera molt personal les seves cançons. La major part del concert el van veure sol a l'escenari, però la nit preparava una sorpresa. Increscendo, guanyador del concurs Oh Happy Day de TV3 del 2014, va sortir per acompanyar en Marc amb la cançó Sortir per la finestra. Sortir com surt el pensament quan s'escapa per la vista. L'ull jo trepitja.
A finals del 2015, David Carabent va acabar la gira del darrer treball de Mishima, L'ànsia que cura. Ara, tot i pensar en el proper disc, segueix la gira en solitari. Ja fa uns anys que el popular cantant es reserva algunes dates per oferir concerts en solitari, on toca les cançons que li venen més de gust, sense tenir en compte una gira concreta. Una bona oportunitat que vam tenir a Cardedeu per escoltar cançons que s'allunyen del repertori habitual. Diu que ja no fas el llit i que plores a les nits i quan surts amb les amigues diuen que menges amb els dits. Diu que truques a tothom. El guitarrista i cantant de Mishima ha escrit un grapat de cançons que es troben explicades en el llibre La forma d'un sentit, i precisament aquestes cançons es van poder escoltar en format trio. Mentre jo deixo de ser jove aquí al fons d'una cova. David Carabent a la guitarra i a la veu, Marc Lloret als teclats i Pablo Fernández a la trompeta van repassar extensament aquelles cançons que habitualment no formen part del seu repertori en directe. Poemes de Joan Vinyoli, musicats per a l'ocasió, i adaptacions al català d'alguns dels seus referents. Una gran oportunitat per a descobrir el seu repertori més íntim. En esports, avui us parlem del Club Tenis Taula de Cardedeu, que ja ha fet 5 anys. 5 anys que es tradueixen en dos equips de primera categoria de Catalunya, una segona nacional i un equip provincial. S'ubiquen a la sala esportiva de l'escola Dolors Graners i donen servei a més de 40 jugadors i jugadores. El Club de Tenis Taula Cardedeu va començar per les categories més baixes ja fa 5 anys. Durant aquest temps, s'ha fet cada cop més gran. Amb aproximadament 40 socis s'ha aconseguit tenir equips provincials, un equip a segona nacional i dos equips de veterans que estan a primera categoria de Catalunya. Tot i això, també els hi preocupa el futur del club. Així ens ho explica en Josep, l'entrenador. A aquesta hora fem l'escola, hi ha l'escola de tenis de taula, que venen nens entre 8 i 14 anys. Aquest any tenim molts nens, tenim 14 nens. I n'hi ha que són de primer any, alguns ja en saben una mica més, els que en saben una mica més ja els portem a jugar a competicions. I bueno, és el futur del club, la cantera del club. I bueno, estem molt agraïts a l'Ajuntament, que ens deixa aquesta sala que és estupenda per jugar a tenis de taula. I molt bé, estem molt, molt contents. Ara sí que acabem l'informatiu d'avui dilluns. A continuació us deixem amb un bat a lletres sobre els premis de telecomunicació local al 1997 i un capítol del Som 3 i tu amb Sense Sal. Nosaltres tornem, com sempre, més informació en directe el dijous a partir de 2:15 del vespre. Bona nit. Bona nit.